Anem al punt 4 del temari, anem a parlar del mòdul d'un vector i la distància entre dos punts. En quant al mòdul d'un vector, de fet ja hem parlat una miqueta al punt 2. Per calcular el mòdul d'un vector, el millor seria dibuixar-ho. En aquest cas anem a calcular el mòdul del vector v baixa de components 5 i 4. Dibuixem el nostre vector. Component x val 5, arribaria fins aquí. Component y val 4, arribaria fins aquí. Per tant, el nostre vector és aquest d'aquí. Si volem calcular el mòdul del nostre vector, fixeu-vos que el mòdul és aquesta longitud d'aquí. Podríem tirar de Pitàgores. Recordeu que per calcular això d'aquí, que és la hipotenusa, doncs hauríem de fer l'arrel quadrada de 4 al quadrat més 5 al quadrat. Aquí ho tenim. El mòdul d'un vector es representa d'aquesta manera, amb el símbol de vector i els palets aquests de valor absolut. Doncs ens quedaria aquesta expressió. 5 al quadrat 25 i 4 al quadrat serien 16, ens donaria l'arrel de 41, que en aquest cas ens donarien 6,4 unitats. És a dir, la longitud d'això d'aquí són 6,4 unitats. Molt bé, doncs si busquem una fórmula, que potser no cal, perquè només cal recordar que has de fer Pitàgores amb els components del vector i ja n'hi ha prou, però bueno, si voleu una fórmula, doncs seria aquesta. Per calcular el mòdul d'un vector hem de fer l'arrel quadrada de la component x al quadrat més la component y al quadrat. Anem a un altre concepte de vector, que és el concepte d'argument. L'argument d'un vector seria aquest angle d'aquí, l'angle que hi ha entre el nostre vector i l'eix x, la part positiva de l'eix x. Com podríem calcular aquest angle? Fixeu-vos que si us en recordeu de trigonometria, la raó trigonomètrica que ens relaciona aquest angle al catet oposat i el catet contigu seria la tangent. Per tant, la tangent del nostre angle seria el catet oposat, component y del vector, partit per el catet contigu, que és la component x. Si nosaltres volem calcular quan val el vector a, recordeu que hem de fer l'arc tangent d'aquestes components, la component y que val 4 i la component x que val 5 en el nostre exemple. Si fem l'arc tangent ens dona un angle de 38,66 graus. Si voleu una informació més acurada, recordeu passar aquest angle a graus, minuts i segons. Molt bé. Anem a calcular la distància entre dos punts, utilitzant el mateix que acabem de veure. Aquí ho tenim, calcula la distància entre el punt A, menys 3, 4 i B, 6, menys 5. Anem a dibuixar-nos els punts per fer-nos una idea del que ens estan demanant. El punt A, menys 3, 4, seria aquest d'aquí. I el punt B, 6, menys 5, seria aquest punt d'aquí. Molt bé, ens demanen la distància que va d'aquí a aquí. Per fer-ho, el que farem serà calcular el vector que va de A fins a B, aquest vector d'aquí, fent extrem menys origen, serien 6 menys 3, que donaria 9, i menys 5 menys 4, que donaria menys 9, ja tinc les components del meu vector, i com que vull aquesta distància d'aquí, calcularé el mòdul d'aquest vector fent l'arrel quadrada de 9 al quadrat més menys 9 al quadrat, és a dir, 81 més 81, que donarien 162. I l'arrel quadrada de 162 ens donaria 12,73 unitats. Recordeu que la manera d'expressar el càlcul del mòdul és aquesta, en aquest cas el vector AB i el seu mòdul entre dues ratlletes verticals. Per tant, per calcular la distància entre dos punts, l'únic que fem és calcular-nos el vector que uneix els dos punts i després calcular el seu mòdul. Molt bé, doncs fins aquí el punt 4. Al proper punt començarem a fer operacions amb vectors, sumes, restes, multiplicacions i divisions.